El novembre de l'any que ve, el pont de la carretera de Montcada, que travessa la Riera de les Arenes, conegut com el pont de Montserrat, farà 50 anys de servei. En aquest gairebé mig segle no s'ha intervingut mai en la infraestructura, de 91 metres de longitud per 10,5 d'ample i que és de titularitat municipal. Fa just un any l'Ajuntament va adjudicar a Enginyeria Reventós la redacció d'un projecte per a garantir les condicions d'ús i durabilitat del pont. Necessita d'una inversió d'1.078.000 euros demanats als fons europeus Next Generation. Si arriben els diners d'Europa, les obres es faran en dues fases. En la primera seran actuacions des de sota del tauler del pont i l'avinguda del Vallès, incloent la reparació de les estructures de formigó. En la segona, per sobre del pont, es substituirà la barana exterior i se n'afegiran dues d'interiors per separar les voreres de la calçada i protegir els vianants. També es traslladaran els cables de les comunicacions, es reurbanitzarà la carretera de Montcada en aquest tram i es millorarà la recollida d'aigües pluvials. El termini total de l'obra és de 6 mesos, 2 per la primera fase i 4 per la segona, que acapara gairebé el 70% del pressupost.